En primer lloc, el conseller ha apuntat en aquesta segona intervenció que una cosa és la tasca que fa l'Oficina de Drets Civils i Polítics i l'altra és la que fa el Departament d'Interior. Per una banda, l'Oficina de Drets Civils i Polítics ens diu clarament que la llei Mordassa és un impediment per l'exercici de la llibertat d'expressió i el seu departament, el Departament d'Interior, en tan sols 8 mesos ha obert 16.093 expedients administratius en base precisament a l'aplicació de la llei Mordassa i en contra de la ciutadania. És cert que cadascú pot tenir les seves funcions, però aquesta descoordinació entre el Departament d'Interior i un organisme que ha creat el mateix govern de la Generalitat, nosaltres no l'entenem. Per altra banda, i respecte a l'autorització o no de la manifestació, ha dit el senyor conseller i en congruència amb aquesta segona intervenció, que ells no autoritzen manifestacions. Doncs repreguntem, vostès han tingut coneixement i han expressat precisament aquest coneixement a Frente Nacional Identitario perquè el proper 9 de febrer es pugui manifestar a Santa Coloma? Vostès diuen que estan molt preocupats per la llibertat d'expressió, però precisament aquesta incongruència entre l'Oficina de Drets Civils i Polítics i l'apertura d'expedients en contra de la ciutadania en base a la mateixa llei que l'oficina diu que va en contra de la llibertat d'expressió, doncs no ens diu el mateix. Per altra banda, respecte al... A veure, que això tenia apuntat aquí en el punt 2... Vale. Respecte al, vostè ha comentat també respecte al programa Proderai i diu que estan fent una gran tasca amb aquest programa. Membres del professorat que han assistit a aquestes sessions informatives, segons un article del mitjà a la directa, diuen que indicadors per saber que si hi hauria algun risc serien doncs, no celebrar el Nadal, no beure Pepsi o Coca-Cola, escoltar música occidental, anar a llocs on els joves van a discoteques o concerts, no veure la televisió, no jugar a futbol, fer classes de lluita, fer dibuixos amb armes, mirar pàgines islamistes, parlar del califat de Còrdoba o de l'Àndalus, tornar del Marroc amb les mans pintades de henna, tenir una durícia de resar a la front, ser molt curós amb l'alimentació halal o dir que marxaven de vacances a Síria o a Iraq. Aquests són els indicadors del programa Proderai. Nosaltres ja els hem dit en diverses ocasions. Aquest programa estigmatitza i criminalitza tota una comunitat i el que fan és acabar creant la realitat que estan pretenent perseguir i pot tenir unes conseqüències socials molt elevades, sobretot sobre els infants i, evidentment, sobre la nostra societat. Per altra banda... Senyora Sirvent, hauria d'anar acabant perquè no és un segon torn, eh? És uns aclariments, però no... Estic tota l'estona parlant... No pot retomar un altre cop la primera intervenció. De coses que ha dit el conseller, concretament. Aleshores, vostè diu que la policia actua davant de les agressions feixistes, però és que nosaltres només veiem un programa operatiu específic per actuar en contra de la gent i per ajudar a executar desnonaments. De fet, li hem preguntat en reiterades ocasions què signifiquen les 533.428 hores que destinen els efectius antiavalots a acompanyar comitives judicials i encara no hem rebut cap resposta. Esperem rebre resposta en el termini corresponent.